estunet que impera la net. Amics egujates no te'n faltaran. Amics egujates no te'n faltaran. Que n'hi ha de ben guapes en avaldaran. Quina net més vera, quina net més dulça, quan per a Ribera canten els pastors. Quan per a Ribera canten els pastors, en son llet de musa, en son llet de flor. Se'n van les estrelles beleguen les huelles, el taure ja brame amb es vaques al. Audets en muntanyes, eis aigües del riu, es acles e bosqui ja cantant. Canten per a serra, craves e pedres, que es cants de la terra són es cants més bells. Thank you.
parler. Hein? Vous parlez. Ah, je peux parler? Oui. Ah, bah, ça marche alors. Tout va bien? Oui. Allez, bah, tant mieux. No lo vayas a sacar amarillo. Balón de atrás. Aquel de la no, tú sabes de estos sitios, ¿sí? ¿Cómo es un sitio? M'empêcher de me mes amours.